30 anys de vies verdes. Des del 1993, posant en valor les línies ferroviàries en desús i el seu patrimoni històric. Un programa fruit d'una gran col·laboració institucional, en molts traçats que avui són d'Adif. Una aportació important del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació i de ministeris anteriors. Una aposta de les comunitats autònomes, les diputacions, els ajuntaments i altres entitats locals. La Fundación de los Ferrocarriles Españoles promou i dinamitza les vies verdes des de fa 3 dècades. Desenvolupament local sostenible dels territoris. Oci actiu, accessible i saludable. Mobilitat activa i cultura de la bicicleta. Cicloturisme, senderisme i noves formes de turisme sostenible i responsable. Economia circular. Reutilitzar, reciclar, recuperar i revalorar les infraestructures del ferrocarril. En aliança amb els objectius de desenvolupament sostenible i la lluita contra el canvi climàtic. 3.300 quilòmetres, 135 itineraris, 125 estacions amb usos turístics i culturals. Viu la via.